El cicle de poesies de Valldoreix arrenca amb el text El jardiner de Tagore, escriptor, músic i pintor de la Índia. Quan heu acabat amb els altres, m'arribo al torn. Vinc a demanar-vos que heu resta per manar el vostre servei. Anna Miquel i Eduard Araujo han estat els encarregats de recitar el text que ja havien treballat amb anterioritat. En un primer moment va néixer com un diàleg entre textos de Tagore i diverses cançons, un muntatge que ha anat evolucionant. Tornar a ressuscitar, però llavors has incorporat-hi els textos de dona del Tagore. O sigui, llavors es convertia, el que primer era una conversació entre el text del Tagore i la cançó, en la segona versió es convertia en un diàleg del Tagore, diàlegs masculins, diàlegs femenins entrellaçats. La música va a càrrec de la soprano Joana Vilaplana i d'Isabel Castells al piano. Unes cançons, per cert, que han estat traduïdes al català. Sí, no? O sigui, que són alemanes, eh? La Flor de Lotus, bueno, hi ha una que no és alemana, també hi ha alguna cosa de Montpou, i totes estan en català d'acord amb el text que es farà. Al març hi haurà nova representació, en aquest cas per celebrar l'any Espriu, mentre que el mes d'abril l'homenatge serà per a Mercè Rodoreda. No la coneixes alguna mirada? Ni una rosa no he arrencat al teu jardí, ni cap fruit no he collit. M'he retirat un mil més a l'ombra del camí, allà on no pot romandre qualsevol caminant. Ni una rosa no he arrencat